Si una mica de pluja no estaria malament, a veure, 4 gotetes, eh? Va, que ens estan gravant en vídeo aquí, que després d'això potser podem editar. Hem de fer Xivarri, 360, persona de la portera, empat a 2. Carla! Llepant, llepant aquesta pilota, 4-2, 4-2, 3 llançaments cada... Amb un 3-60, finca 4-4, recupera la possibilitat. Recupera la possibilitat d'anar 6 a 6, això sí. I el plan B passa a la final, aplaudiment per les noies d'aquest equip i també de l'ASPA. Gràcies per aquest espectacle, noies. Molt bé, aplaudiment, ja tenim finalistes, plan B. Recordem, jugant-se aquí a la pista central, pista número 1. La Roca, sisplau, anem preparant la segona semi. Thank you.
de 60, bona aquesta cinta per l'esquerra. Dos o tres més. Ara sí, los boys. Com esteu, nois? Granollers. Aquesta jugada pel centre especialista. Bona finta, entra molt bé pel mig. El Harrisi recupera un parell de punts, entra pel mig, intenta el 360, molt bona aquesta. Molt bona jugada aquest pla, entrant pel mig i passant a l'esquerra. Edgar amb el número 1. I aquesta, de nou, del jugador Edgar, que posa aquest cas, per això se'ls estan portant. Dos punts molt macos, 8 a sobre. Finta, Fly, a dins. Això es mereix un aplaudiment, home. Vaya, vaya golazo. Buscant l'atac, ara sí, joc d'especialista. Dos punts més. Repeteix, jugada al Granollers, pintant per mig i passant contra... Aquesta també ha entrat molt fort pel centre, doble punt. Robles, som en l'últim moment,